Benvinguts i benvingudes a la sessió número 5 de l'extraescolar de Programació i Robòtica que la Fundació Ciutat de Viladecans ofereix conjuntament amb la xarxa d'innovació educativa de l'Ajuntament de Viladecans. En aquesta sessió número 5 us explicaré com muntar el EdRoboClau. Esteu preparats i preparades? Doncs comencem! L'EdRoboClau necessitareu el full amb el codi de barres, necessitareu els dos robots Edison i el comandament a distància. El que fem primer és posar en marxa l'Edison de la part inferior i el situarem al damunt de la primera fletxa, que és la que ens indica que el robot anirà cap endavant. Per tal de programar, fem 3 tocs al botó rodó i al passar pel damunt li piquem el botó del comandament d'anar cap endavant. Ara el situem damunt de la fletxa del codi de barres d'anar cap endarrere, piquem 3 cops al botó rodó i a continuació al botó d'anar cap endarrere del nostre comandament. Ara farem el mateix perquè giri cap a la dreta. Ho posem al damunt de la fletxa, piquem 3 cops al botó rodó i amb el nostre comandament amb la fletxa de la dreta. Per finalitzar el robot inferior, el situarem al damunt de la fletxa del codi de barres de girar cap a l'esquerra, picarem 3 cops al botó rodó i en passar pel damunt li assignarem el botó de l'esquerra del nostre comandament. Aleshores, el nostre robot ja anirà cap endavant, cap endarrere, dreta i esquerra. Ara és el torn de programar el robot que anirà a la part superior. Aleshores, hem de buscar els dos codis de barres corresponent al robot superior i en aquest cas tenim dos codis de barra. El de la part superior, que és per tancar i agafar coses amb la garra, i el codi de barres de la part inferior, que és perquè la nostra garra vagi cap a baix i l'obri. Aleshores, posem en marxa l'Edison, el situem al damunt de la fletxa del primer codi de barres
li piquem tres cops al botó rodó. I en aquest cas li assignarem el número 1 del nostre comandament a distància. I per finalitzar el robot superior, el situarem al damunt de la fletxa del segon codi de barres, piquem tres cops al botó de la rodona i li assignem el número 2 del nostre comandament a distància. I fins aquí teniu programats els dos robots per tal de fer el vostre Ed RoboClau. Per tal de descarregar-vos el manual pas per pas per fer el vostre Ed RoboClau, heu d'entrar primerament a l'internet fent doble clic i a continuació escriure l'adreça del Meet Edison, que és www.meetedison.com. I a continuació fer un intro. Quan es carregui la pàgina, li heu de picar en Activities i a continuació en Ed Create. Baixem una mica fins a trobar el Ed RoboClau. Li piqueu aquí on posa Download i ja tindreu descarregada les instruccions del pas per pas.